Després d'un 2021 on encara la presència de la Covid ha marcat i ha influenciat molt les nostres vides, en el meu nom i en el nom de tota la corporació municipal desitgem a tots els veïns i veïnes de Banyeres de Mariola i a tots els pobles de les nostres comarques que el 2022 siga un any ple de salut i que la normalitat puga arribar a les nostres vides. Per a tots i totes, bon Nadal i un molt bon millor 2022.